Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. Vas. Positivo. Y el Museo de la Ciencia y la Técnica de Cataluña colaboran en aquest programa. Molt benvinguts i molt benvingudes en el programa Pica Lletres. Ja sabeu, avui estem al desè programa de la nostra llista de programes que tenim preparats als nostres concursants perquè disfruteu de la nostra llengua i perquè jugueu també amb ella. Anem a jugar i anem a enriquir-nos amb la nostra llengua, el català. Doncs aquí els tenim, Jesús, Juli, Amina, per l'Institut Montperdut, grup B. Això vol dir que ja varen tenir el grup A. Un aplaudiment per ells, si us plau. A l'Institut Montperdut, que ens ve de la ciutat de Terrassa, ja ho sabem, i també l'Institut Lluís Companys, grup B, amb la Georgina, el Marc i la Laura. Ells venen de Ripollet. Un aplaudiment per ells. Doncs comencem i ho fem, com sempre, trepitjant el nivell més baix, el nivell 1. Doncs molt bé, nivell 1, ja sabeu, paraules, 10 punts per paraules, ben lletrejades, màxim de 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Jesús, vinga per tu, d'acord? Doncs vinga, la primera paraula del nivell 1 és dinar. Dinar, D-I-N-A-R. Molt bé, fantàstic. Georgina, vinga, la primera paraula per tu és barri. Barri. B-A-R-R-I. Molt bé, ens anem cap a l'altra banda. Juli, la teva paraula és ànsia. Ànsia, A-N... Incorrecte, aquesta A porta un accent. Ànsia és una paraula esdrúixola. Et faltava l'accent a la primera A, sí? A la A aquesta que començaves. No passa res, l'única cosa que m'has de tombar és l'estic, que vol dir que acabes de perdre la vida. Sí, me'l tombes. Això queda aquí tombat i continua jugant, d'acord? Vinga, som-hi. Anem cap a l'altra banda amb el Marc. Paraula per tu, Marc. Untar. Untar. U-N-T-A-R. Molt bé, fantàstic. Última paraula per el nivell 1, per vosaltres, per aquest grup d'aquí. Doncs, Amina, te la llenço. Tenda. Tenda. T-E-N-D-A. Molt bé, Amina. I acabarem el primer nivell amb la paraula que defensarà la Laura, que és límit. Límit. L-I amb accent M-I-T. Molt bé, fantàstic. He dit l'accent. Doncs ja ho veieu, tenim els 6 concursants encara d'empeu, perquè és el primer nivell, tot just comencem. Hi ha hagut una petita relliscada per part del Juli, no passa res, i avancem. Anem cap al nivell 2. Al nivell 2, que ens dona 20 punts per paraula ben lletrejada, paraules màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Jesús, vinga, paraula per tu al nivell 2, llentia. Em pots repetir? Llentia. Llentia. L-L-A-N-T-I-A. Incorrecte, la primera vocal d'aquesta paraula és una E i no pas una A. Llentia, amè. Mira què faig, eh? Et trec l'estic, que vol dir la vida, i continua jugant. Respira, no passa res. Georgina, la teva paraula del nivell 2 és tímida. Tímida. T-I amb accent M-I-D-A. Molt bé, Georgina. Vinga, Juli, compte que no tens comodí, d'acord? Doncs la teva paraula nivell 2 és convidat. Ho pots repetir? Convidat. Digue-la, endavant. Convidat. Molt bé. C-O-M-M-B.
Incorrecte, aquesta paraula no s'escriu amb M, B alta, sinó que s'escriu amb N, B baixa. N, B baixa. Convidat és amb N, B baixa. Ara sí que hauràs de seure, tot i que et farem un aplaudiment ben fort, però hauràs de seure a la teva cadira, perquè ja no tenies el comodí. Marc, paraula per tu del nivell 2 serà endavant. Endavant. E, N, D, E, B baixa. Incorrecte, la vocal entre la D i la B baixa és una A i no pas una E. Endavant. De fet, davant també va amb A, la primera. Molt bé, gràcies, Laura. Ja li has dit que ja no tens vida, compte, a partir d'ara. Sí? I ens anem cap a la Amina. Amina, paraula per tu és aquesta. Pantaló. Pantaló. P-A-N-T-A-L-O amb accent. Molt bé. Laura, la teva paraula, i tanques el nivell 2, serà riallera com tu, riallera. Riallera. R-I-L-L-A... Ai, merda. Incorrecte, t'has fet un embolic entre la I i les dues L's i va una A, i després sí. Hi va una E. Sí, sí, has ficat aquí, bueno, has fet una mica... Has anat per lliure. Has anat per lliure. No passa res, ja la vida ja l'has tombat, sí, i nosaltres acabat amb aquesta situació, dos per un costat i tres per un altre, al nivell 2. Anem amb una d'aquelles proves que us agraden? Mireu, mireu, es diu l'embarbussament. Doncs molt bé, l'embarbussament ja sabeu que tenim aquí aquest targetó que ara mateix us donaré, tant al Jesús com a la Mina, perquè primer de tot decidiu qui llegirà i després l'haureu de llegir, i no equivocar-vos, no embarbussar-vos. D'acord? Doncs vinga, comencem amb el targetó, us el mireu tranquil·lament, el llegiu, decidiu qui dels dos fa la lectura. La Mina? Sí. Ho fas tu, Amina? Doncs quan vulguis. Dins del fangar hi ha fongs enfangats plens de fang fastigós. Anem a veure. Molt bé, Amina. Molt ben llegit, sense embarbussar-se. Això vol dir 25 punts que posem en el vostre marcador. I ara ens anem a l'altra banda per fer exactament el mateix. Aquí teniu el targetó. Cal que decidiu primer quina serà la persona, quin el Marc, la Georgina. Georgina sembla que agafa el targetó. Jo. Ho fas tu? Doncs, Georgina, a poc i bona lletra. El cavaller cavallerós del cavall vell de Rocafort descansa mentre fulleja el cavall fort. Menys mal que has anat a poc, perquè si arribes a anar de pressa... Eh? Aviam, si ho has fet bé, això, per això. Ho has fet molt bé. Ho has fet molt bé. 25 punts també que pugen al vostre marcador i corre que correràs, arribem al nivell 3. I el nivell 3 ens dona 30 punts per lletra, per paraula, no per lletra, per paraula ben lletrejada. Màxim 10 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Jesús, vinga, tranquil, no passa res, respira. I la primera paraula que et llenço és benvinguda. Benvinguda. B-E-N-G-I. Incorrecte, aquesta B és baixa. B-E-N, B baixa, benvinguda amb B baixa, sí? No tens vida, oi? No, no tens comodí, tens cadira, seus, amb aquest aplaudiment que et donem ara. Vinga, Georgina, anem cap a tu. La paraula és arcabisbe. Arcabisbe. Molt bé. A-R-C-A. Incorrecte, has dit C-A, però aquesta paraula s'escriu amb Q-U-E. Ho has vist ràpid, no? Has dit CA i crec que ja havies vist que era la Q, que... Sí? No passa res. Escolta, només perds el comodí, perds la vida i continuem jugant i ho fem amb la Amina. Vinga, t'has quedat sola, eh? No passa res, Amina, tu pots. Som-hi. Lingüístic. Lingüístic. L-L-E... Incorrecte, només hi va una L amb aquesta paraula al cotxe. Lingüístic, no lingüístic, lingüístic, sí? I no és a la geminada, a principi de paraula, val? Doncs escolta, no passa res perquè... Exacte, això és el que volíem que fessis, val? No tens comodí, però continua jugant. Anem cap al Marc. Marc, paraula que et tocaria defensar, papereria. Papereria. P-A-P-E-R-I amb accent A.
Incorrecto, esta paraula no porta cap accent, pero después de la primera R hi va una E, una R, una I y una A. T'has deixat sílabes y paraules y letras, has deixat moltes coses aquí al mig, eh? Que volies marxar, que tens pressa. Vinga, no passa res. Escolta, com que no tens vida, no tens comodí, has de seure, amb aquest aplaudiment que et fem ara. Doncs vinga, Amina, continues tu defensant el teu equip amb aquesta paraula que és Magdalena. Magdalena. M-A-G-D-E. Incorrecte, aquesta vocal és una A i no pas una E. Magdalena, no Magdalena, sí? No passa res. De fet, passa una cosa i és que has de seure i ens quedem sense concursants en aquest equip, però li fem un aplaudiment, això sí. Vinga, ens han traït els nervis una miqueta, sí? No em diuen res. Vinga, Laura, som-hi. La teva paraula, tercer nivell. Imaginació. Imaginació. I-M-A-G-I-N-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs... La Laura, que ens tanca el tercer nivell, ens deixa aquest tercer nivell un equip ja totalment assegut, l'altre amb dos concursants, i continuem, nosaltres continuem jugant amb la prova del barbarisme intrus. Som-hi! Doncs el barbarisme intrus, que en aquest cas el llançarem cap a aquesta banda. Preparada, Georgina, preparada, Laura, perquè ja sabeu que del que es tracta aquí és de que jo us donaré tres paraules i aquestes tres paraules, una és incorrecta, és un barbarisme. Sí? Doncs vinga, no cal que premeu el pulsador perquè no tenim la situació al contrari. Eh? Si voleu encendre el llumet, el premeu. Eh? La Laura em diu que sí, que vol prema. No? Doncs prem, vinga, no passa res. Les tres primeres paraules. Primera sèrie, atrapar, excavar, averiguar. Atrapar, excavar, averiguar. Som-hi. Averiguar. Averiguar. Diuen que averiguar és un barbarisme intrus i el jurat n'està d'acord o no? N'està d'acord. Escoltem la correcció, si us plau. Efectivament, el barbarisme era averiguar, i és que en català, del verb que significa arribar a conèixer la veritat d'una cosa cercant-la fins a descobrir-la, en diem esbrinar. I no pas averiguar. Ho sabíeu, no? Esbrinar us sonava també, eh? Molt bé, Laura, i aviam com heu fet allò de... Aviam. Molt bé, fantàstic, eh? Molt bé, és fabulós, eh? Aquesta companyonia, aquest companyerisme que teniu. Vinga, 25 punts que tenim aquí ja en el vostre marcador, i ara, següent sèrie de paraules. Atenció, orella, Laura, atenció. Delta, catarata, afluent. Delta, catarata, afluent. Dóna-li, això mateix. Qui diu la paraula? Va. Catarata. Catarata. Catarata és un barbarisme. Com ho diríeu, catarata, vosaltres? Cascada. Cascada, diríeu cascada. No sé si també és un barbarisme. Cascada, catarata... Sortim de dubtes. És un barbarisme, catarata, o no? Wow. Doncs és un barbarisme i escoltem la correcció. Efectivament, el barbarisme era catarata i efectivament també... La paraula correcta per referir-nos a la caiguda d'un corrent d'aigua per un precipici és cascada. Molt bé, fantàstic. Feu allò que feu sempre. Això mateix. Doncs 25 punts més amb aquesta salutació i nosaltres avancem cap al següent nivell. Però abans del nivell 4 ens toca fer un recompte de punts perquè és el punt en què sempre ho fem. Per tant, jurat, sisplau, dona'ns els punts fins ara. El grup B de l'Institut Montperdut de Terrassa ha aconseguit sumar 65 punts. 65 punts, que vull que aplaudiu, també. Que costa molt aconseguir punts en aquest programa i ara ens anem cap a l'altra puntuació, vinga. I el grup B de l'Institut Lluís Companys de Ripollet n'ha aconseguit sumar 155. 155. Doncs ara sí, ens anem de cap a intentar sumar més punts i ho fem amb el nivell 4. Nivell 4, 40 punts per paraula, ben lletrejada, màxim 12 lletres, verb amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, diàresis, guionets. Ara sí que ja venen tota la cascada de paraules. Sí? Doncs vinga, si alguna paraula no la teniu clara, voleu la definició, m'ho demaneu que jo us la donaré. Vinga, Georgina, comencem per tu. Primera paraula és, per tu, electricista.
Electricista. E-L-E-C-T-R-I-C-I-S-T-A. Molt bé. Molt bé, molt bé. Aplaudiu, aplaudiu, aplaudiu amb ganes, aplaudiu amb ganes, que ho ha fet molt bé. Vinga, seguim. Aquí recordeu que no tenim cap concursant, continuem doncs amb aquesta taula. Laura, la paraula que et toca defensar és ambicionarà. Què? Ambicionarà. Digues ajuda. Ajuda, sí. Val, mira, ajuda. Ambicionarà, futur. Ella tindrà ambició, és a dir, un desig gran per alguna cosa que afalaga l'amor propi. Vale. Ambicionarà. Ambicionarà. Molt bé, endavant. A, M, B, C... Incorrecte, t'has menjat una I entre la B i la C. Sí, sí, ella seu, aplaudiu-la abans que sigui. Sí, molt ràpida s'han anat cap a la cadira, no passa res. Vinga, Georgina, et quedes sola per defensar l'última paraula del nivell 4, que és calamarsada. Ajuda? Sí, una calamarsada, precipitació en forma de calamarsa, especialment si és abundant. Calamarsada. Calamarsada. C-A-L-A-M-A-R-C-trencada. Incorrecte, aquesta lletra és una S i no pas una C trencada. En comptes d'aquesta C trencada havies d'haver col·locat una S aquí. Val? No passa res, doncs has de seure i mireu com ens hem de quedar. Vull dir que no tenim més gent per poder tirar endavant el nostre concurs, per la qual cosa Laura, Marc, Georgina, us atenseu a la taula, Jesús, Juli, Amina, i encara ens quedava alguna prova per fer i algun nivell per avançar, però arribats a aquest punt el que hem de fer és recompte de puntuació final. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B de l'Institut Mont Perdut de Terrassa ha aconseguit sumar al final del programa 65 punts. Aplaudiu, 65 punts. I el grup B de l'Institut Lluís Companys de Ripollet n'ha aconseguit sumar 195. 195 punts. Val, aquestes serien les puntuacions del programa d'avui. Volem saber, volem conèixer el pica-rànquing. El nostre pica-rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, el grup A de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès amb 550 punts. En tercera posició, el grup B també de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès amb 585 punts. També amb 585 punts, però en segona posició, el Col·legi Viaró de Sant Cugat del Vallès. I en primera posició, l'Institut Les Aimerigues de Terrassa amb 635 punts. Déu-n'hi-do, molt bé. Aplaudiu aquests quatre grups, aquests quatre instituts. Doncs molt bé, ara arribats a aquest punt, avui la cosa ha anat molt ràpida, ja veieu, i el que volem és agrair-li al Jesús, al Juli i a la Mina, de fet a l'Institut Mont Perdut de Terrassa, que hagin vingut aquí a passar una estona amb nosaltres, a picar lletres amb nosaltres, també a la Georgina, al Marc i a la Laura de l'Institut Lluís Companys, i a tots vosaltres que esteu des de casa i ens esteu seguint, doncs volem dir-vos que tornarem. Que quan ho farem? Doncs d'aquí uns quants dies, 7. Una setmaneta i ens tornareu a tenir a les vostres pantalles amb el nostre concurs, el Picalletres. Que vagi bé la setmana. Adéu. Bas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.